El temps d'intervenció serà de 20 minuts, perquè són 4 persones, se la gestionaran i per grups parlamentaris serien 4 minuts. Normalment fem 5, avui anem una mica justos de temps, si els sembla bé fem 4 i llavors qui ha comparegut avui és la senyora Laura Pérez Grande, a qui li dono la paraula. Presento a tots perquè crec que us... Us presentem, si vols, nosaltres, que donarem unes pinzellades. Perfecte. Jo us presento, que és la meva obligació, i després ja feu com considereu. La senyora Cristina Xifra Peña, delegada sindical d'aquest mateix sindicat, el senyor Manuel Ángel Padilla, secretari de Desenvolupament Sindical del mateix sindicat, i el senyor José Carlos Barrios García, delegat sindical també d'aquest sindicat. Moltes gràcies. Teniu la paraula. Molt bé. Primer... Ui, és molt alto, no? Sí? Primer de tot, i encara que ja ens heu presentat, abans de començar la nostra ponència ens volíem presentar. Són 4 lluitadors que, sota el nom de SICAT, defensem a tots els treballadors al servei de l'Administració de Justícia, però que en especial estem defensant el personal interí que es troba en situació d'abús, de temporalitat. Ara sí que ja comença la nostra compareixença. Bon dia a tots els grups parlamentaris, diputats i diputades que avui esteu aquí. L'agraïment a vegades no pot expressar en paraules de l'immens que és. No obstant això, volem donar-vos una altra vegada les gràcies per la nova oportunitat. La primera ja me les vau donar al 2021. Que ens heu donat per visibilitzar davant aquest Parlament la problemàtica dels treballadors, treballadores, funcionaris interins al servei de l'Administració de Justícia catalana i que és coneguda ja per vostès com a abús de la temporalitat. Per als que no ens coneixeu, encara que ja ens està reunit durant anys amb tot l'arc parlamentari de la Comissió de Justícia, farem un breu repàs de qui som. Som un sindicat de justícia. Avui dia som un sindicat autonòmic que van començar en 2018 i que va néixer de l'Associació d'Interins de Justícia creada en 2015 i forçats per la necessitat de tenir una veritable implicació per a resoldre els problemes específics del col·lectiu d'interins dels cossos generals que presten serveis a l'Administració de Justícia. Atès que les organitzacions sindicals que es cataloguen com les majors del país i que diuen representat a la totalitat de la classe treballadora ens van abandonar. Abans d'entrar en matèria, i sabent que probablement coneixeu com accedeix ja el personal interí o la quantitat de treballadors al servei d'aquesta administració catalana o també les oportunitats de conciliació que hem tingut, volem fer un incís i no perdre l'oportunitat en aquesta ocasió tampoc d'explicar-ho, ja que creiem que és important. Us farem 5 cèntims d'aquests temes. Primer, sobre la nostra borsa de treball. Tot funcionari interí a Catalunya entra per un procés de selecció en el qual es respecten i en el qual imperen els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Es publica en el DOC l'obertura de la borsa de treball, en la que qualsevol ciutadà que compleix els requisits pot sol·licitar la seva inclusió. S'obre el procés de selecció, que consta de 2 fases. La primera fase es verifiquen els requisits i la valoració dels mèrits. En segon lloc, normalment es faria la prova de català, però avui en dia no es fa perquè ens van dir que era anticonstitucional. Després, un curs de formació de caràcter obligatori i eliminatori i normalment es publiquen els llistats de les persones que han superat aquesta primera fase. Una vegada que ens truquen per anar a treballar, comença un període de pràctiques de 3 mesos, de caràcter obligatori i eliminatori. Al final del període, de no haver tingut un certificat positiu i raonat del lletrat de l'Administració de Justícia, s'estarà exclòs d'aquest procés donant-se com no superat. Confirmem, doncs, que els funcionaris interins dels cossos generals de l'Administració de Justícia a Catalunya ho són després de superar un procés selectiu, en el qual prevalen els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. I tornem a recalcar, al qual té accés qualsevol ciutadà que compleixi requisits i o hagi aprovat un examen als cossos generals de l'Administració de Justícia. Actualment, els funcionaris interins representem el 56,37 de la plantilla, dels 4.498 treballadors totals. Déu-n'hi-do. Molta gent des de fora es fa la mateixa pregunta. Per què encara no hem consolidat? El personal interí al servei de l'Administració de Justícia a Catalunya hem tingut moltes oportunitats per fer-ho? Quan parlem de personal interí, no parlem d'una persona ni de 2. El que cal tenir clar és que per a consolidar és necessari que l'oferta de places sigui igual o superior al nombre de places ocupades per personal temporal, premissa que no ha corregut en cap convocatòria, com ara detallarem. Si us plau, en la documentació que s'han entregat, ara parlarem de la taula 1.
La taula 1 són els processos selectius que des de l'any 2010 fins ara hem tingut. El que volem reflectir són les convocatòries des de 2010 fins ara, els treballadors que havien en aquell moment, el percentatge que representaven els interins i les places que va convocar Catalunya. Com veureu, n'hi ha en alguns anys que Catalunya no va convocar cap plaça. Com es desprèn, en els darrers 15 anys hem tingut 12 convocatòries, de les quals una correspon al primer concurs oposició del 2019, que es va fer després de gairebé 10 anys, i els processos de la llei 2021. Per tant, i perquè quedi més clar, aquestes són les dades en les places que s'han convocat per al nombre d'interins que hi havia en aquest moment, que deixen en evidència l'escassa oportunitat del personal servei de l'Administració de Justícia catalana. La taula és la taula 2 que teniu a la documentació. Com veureu, des del 2010 al 2024 representem el total aproximat d'interins que eren i les places que es van convocar. En el 2024, com veieu, de 4.295 interins que érem, se van convocar 628 places. Donant un toc d'atenció, dient que si realment no fossin un negoci, la Generalitat de Catalunya, i ens derivem a ella perquè té les competències transferides, hagués donat un cop a la taula oferint a tot el seu personal i a través del CEPGE, com s'hi fa amb els lletrats de l'Administració de Justícia, amb els jutges i els fiscals, cursos de preparació per a les oposicions de manera gratuïta, igual que fa amb els cursos de català. Fins aquí l'incís que hem cregut que era important per a continuar amb el per què estem avui aquí. Us comentaven que ens van sentir abandonats, atès que els grans sindicats, sense pensar que eren persones, van signar el Gran Acuerdazo a Montoro al març de 2017, amb l'objectiu de reduir amb oposicions lliures la tassa de temporalitat al 8% a costa dels treballadors. Aquest sindicat i en la contínua cerca de solucions, veient per on anaven els tirs i a fi de poder facilitar una alternativa real d'estabilització dels treballadors, va elevar proposta al Congrés dels Diputats, aconseguint-se la reforma de l'article 484 de la LOP, article que ha possibilitat l'aplicació del concurs de mèrits dels processos de la llei 2021. I per on anaven aquests tirs que us dèiem? Bé, ràpidament us direm que la Comissió Europea va imposar una multa de 100 milions d'euros a l'executiu central per l'abús continuat de contractes, nomenaments temporals per a cobrir llocs permanents, considerats per TJUE contratacions, nomenaments en fraus de llei. Aquesta multa no va caure bé en el Ministeri d'Hisenda, per la qual cosa Montoro va sol·licitar una pròrroga de la sanció a la Unió Europea, que la mateixa va acceptar sempre que l'Estat garantís l'estabilitat dels seus treballadors interins. Com feta la llei feta el parany, Montoro va signar un acord amb els sindicats majoritaris amb l'objectiu de reduir aquesta taxa de temporalitat al 8%, complint així una de les normes imposades tal com us hem avançat abans. I què taxa de temporalitat estem parlant en l'Administració de Justícia catalana? Doncs donaré pas a la meva companya Cristina, que us farà una breu explicació. Bon dia a tothom, gràcies. Bon dia a tothom i gràcies per rebre'ns. Doncs de quina taxa de temporalitat estem parlant? Doncs com teniu un quadre que veureu el tant % d'interinitatge que hi ha hagut durant aquests últims anys. Si mireu, a l'any 2025 estem en un 56,37%. Per complir la norma marcada per Europa i reduir la temporalitat tal com havien acordat, en 2019 es va convocar els falsos concursos d'oposició per estabilitzar aquest personal. I diem falsos perquè per passar a la fase de concurs primer has d'aprovar la fase d'oposició. Per tant, ja no s'estaven seguint les indicacions que havia donat Europa per garantir l'estabilitat dels treballadors. Per això, i avançant-nos el que venia, al desembre del 2019, només aquest sindicat de justícia, al costat d'altres plataformes de treballadors que també estaven en abús de temporalitat, a la qual no es trobaven les grans organitzacions sindicals que ja coneixem, van mantenir una reunió amb els europarlamentaris espanyols a la seu de Brussel·les i així exposar la situació de milers d'interins de justícia i d'altres col·lectius que estaven en abús de temporalitat incompatible amb la directiva 1999/70. A conseqüència de l'accés de contractació temporal i de la pressió exercida pels col·lectius de treballadors temporals, al desembre de 2021 es va promulgar la llei 2021 per reduir la temporalitat a les administracions públiques i així traspassar la directiva 1999/70 i poder cobrar part dels fons que ho posaven com a requisit. Aquesta llei nascuda amb l'esperit d'estabilitzar les persones que estaven en situació d'abús s'ha traduït en justícia en dos processos, un concurs de mèrits i un concurs d'oposició. Processos que encara que fossin gràcies a la pressió que es va exercir no van poder negociar amb el Ministeri. Aquests processos, que haurien d'haver finalitzat el desembre de 2024, tal com venia indicat en aquesta llei, es troben en fase de resolució definitiva. I alhora s'estan duent termes d'altres processos de provisió, com ara concursos de trasllats, promocions internes, oposicions de torn lliure, etc.
Finalitzats o no, afirmem que no aconseguirem reduir la temporalitat. Però el que a nosaltres ens importa més és que no s'estabilitzarà les persones que estan en situació d'abús de temporalitat a Catalunya, pels següents indicadors. En primer lloc, Catalunya ha tret menys places que persones abusades ja. Atès que es va comptabilitzar les mateixes un any més tard del procés, perquè així es tenien més places per posar en altres processos. Som juntament amb l'àmbit Ministeri i Madrid on han sortit més places. Això què ha provocat? Ha provocat que molta gent de fora de Catalunya vingui aquí a intentar estabilitzar. Llavors, tenim el tant per cent de gent que ha estabilitzat de fora de Catalunya i ho direm per categories. Un 48% de gestors que estabilitzen a Catalunya són de fora de Catalunya. En el cas de tramitació són un 28% i en el cas d'auxili judicial un 32%. Tot això és gent de fora de Catalunya que estabilitzarà aquí. Un altre punt. Han estat processos de lliure concurrència, per la qual cosa ha provocat que molts funcionaris de carrera hagin pogut participar en aquest procés i hagin estabilitzat en altres categories. Se suposava que era un procés d'estabilització, que era per gent que no tenia una plaça fixa, llavors hi ha gent que estabilitzarà, tot i tenint una plaça. Llavors, per tant, podríem dir que els processos estabilitzen les places i no els treballadors que ocupen aquestes places. Un altre punt, no s'ha tingut en compte ni la comunitat per la qual et presentes ni l'idioma. I el cinquè punt és que s'han tingut en compte mèrits diferents de l'antiguitat, el qual ha donat lloc a que persones que tan sols es consideren abusades, o sigui, persones que tenen menys de 3 anys, hagin pogut estabilitzar. També ens hem trobat que hi ha gent que estabilitza de 2 o 3 places. En altres processos que s'han creat en altres administracions, això no ha passat. El mateix Ministeri va confirmar que el 54% dels aprovats en el cos de gestió processal són funcionaris de carrera del cos. També està confirmat que hi ha persones, com us deia abans, que tindran 2 i 3 places. L'ideal, 2 i 3 places de diferents categories. L'ideal hauria sigut que si hi hagués un procés d'estabilització només es prengués possessió d'una plaça per poder donar més oportunitat a més gent. De més dels 3.000 interins que no estabilitzaran, perquè calculem que hi haurà unes 3.000 persones que no estabilitzaran, aproximadament 2.500 persones ja fa més de 3 anys que hi treballen. I dels que no estabilitzen, la gran majoria tenen entre 10 i 20 anys d'antiguitat. I no oblidem que més del 80% de treballadors interins de l'administració de justícia són dones. Encara que aquests processos, tal com hem mencionat, haurien d'estar finalitzats el 31 del 12 al 24, creiem que en breu es resoldran i que en el primer trimestre del 2026 suposarà l'acomiadament de molts treballadors catalans que viuen, treballen i s'expressen en català. Aquests treballadors hauran de ser indemnitzats almenys amb una quantitat equivalent a 20 dies de salari per any, amb un topall de 12 mesos. Indemnitzacions que seran imputades al capítol 1, sense perjudici de que reclamin la indemnització dissuasòria que pot anar des dels 33 als 45 dies. De fet, ja tenim companys que s'ho estan plantejant. Els acomiadaments seran substituïts, seran substituïts en molts casos per funcionaris que a la primera oportunitat es tornaran al seu lloc d'origen, ja que no són d'aquí. Perquè a la vista està que en els darrers 15 anys la temporalitat ha crescut. Doncs ara dono pas al meu company Manuel, que us parlarà de les propostes que té el sindicat. Dile que dos aquí. En Manuel... Sí, seria vaig donant jo la paraula quan acabeu. Perdó. Ara seria el torn del senyor Manuel Ángel Padilla López. Gràcies. No, explica. Sí. No, volia fer un incís. En Manuel només fa un any que està a Catalunya i farà la seva exposició en català. Per ell serà un esforç... És un esforç molt gran per ell i li agraïm molt. Bon dia, senyors diputats i senyores diputades. Torno a agrair-les aquesta oportunitat d'exposar la situació de la nostra administració de justícia i la solució que proposem. Gràcies. El govern basc va promulgar el 2010 el decret 174 de 29 de juny de normalització lingüística. El govern de la Generalitat de Catalunya va promulgar la seva llei de política lingüística 12 anys abans.
Tan sol 14 anys després d'haver promulgat la seva llei, el govern Bancs ha aconseguit, en caràcter de llei orgànica, la reserva d'un contingent de places en l'administració de justícia amb perfil lingüístic, cosa que nosaltres portem anys demanat per a que els que treballen, s'expressen i viuen l'administració de justícia en català. La disposició transitòria desena de la llei orgànica 25 transposa la normativa específica de l'administració de justícia, el que ordena la Constitució i les lleis per al nostre àmbit. Resulta inconcebible que aquesta disposició transitòria s'hagi cenyit única i exclusivament a l'àmbit d'Euskadi sense fer-se extensiva a la resta de territoris en llengua oficial pròpia. L'administració de justícia a Catalunya i la majoria del personal al seu servei no està avui dia en condicions de complir amb la legalitat vigent en matèria de drets lingüístics. I això és així perquè els darrers anys el disseny dels processos selectius ha anat produint una progressiva substitució del personal judicial de Catalunya per treballadors que provenen d'altres territoris de l'Estat. Com ja ha expressat la meva companya, el nivell de temporalitat en la nostra administració ronda el 57%. Les solucions màgiques i suposadament constitucionals no han estat efectives perquè ignoren la realitat de la nostra administració i el nostre territori. Els opositors ens utilitzen com a porta d'entrada fàcil a la plaça fitxa i els integrants de la borsa com a solució provisional de pas per obtenir punts, experiència i cotització, mentre s'aconsegueixen plaça temporal a les seves borses d'origen. La majoria d'ells es marxen abans de complir els 6 mesos des del seu primer nomenament. La rotació en justícia és insuportable si volem que aquesta administració funcioni. Aquesta problemàtica no va disminuir, al contrari, va a més, a causa del previsible disseny dels processos selectius, del previsible disseny de les borses de treball en el nostre àmbit i el disseny dels processos selectius futurs, que no preveuen tenir en compte l'experiència, el coneixement de les nostres eines informàtics pròpies o el de la nostra llengua. Això produeix un triple efecte: la impossibilitat de donar servei a la seva llengua materna al ciutadà que ho demana, un efecte dominó de contagi que fa que, a causa del sentiment de culpa i vergonya que s'ha instal·lat en la mentalitat de qui sí que podria treballar i desenvolupar-se en català, desitgen el seu ús i, per últim i més important, la substitució del personal temporal de llarga durada originari de Catalunya per personal que ve d'altres territoris. La realitat és que, en l'actualitat, en els centres judicials de les principals ciutats de Catalunya, l'ús del català com a llengua de tramitació i resolució és residual i està en retrocés. Tenim no només l'obligació, sinó també la possibilitat, atès el context actual, de revertir aquesta situació i d'assegurar l'estabilitat laboral dels nostres treballadors temporals i la pervivència i consolidació de la nostra llengua. En un dels pilars bàsics que constitueix l'estructura essencial de tot país, l'administració de justícia. Nosaltres proposem una reforma, ampliació o transposició de la disposició addicional desena de la Llei Orgànica 1.25, en la qual s'incloguin tots els territoris en llengua oficial pròpia. La cobertura d'aquestes places singularitzades i amb perfil lingüístic per mitjà d'un procés d'estabilització via concurs de mèrits d'accés lliure, però en el qual tingui un pes específic l'experiència com a personal funcionari en l'administració de justícia catalana en tractar-se d'un procés d'estabilització. Encara sabem que legislar una solució que englobi la totalitat del personal temporal de l'administració de justícia de llarga durada que no ha estabilitzat no és competència d'aquest Parlament. No podem, així, deixar de demanar en aquesta seu als grups parlamentaris que també tenen representació a Madrid i que d'una o altra manera donen suport al govern de l'Estat que pressionin en suport de les solucions legislatives que aquesta organització sindical va defender des d'un principi i que, atès el moment actual i l'aritmètica parlamentària existent al Congrés, podrien ser adoptades amb la pressió i l'acord adequat. Encara som a temps de legislar un nou concurs de mèrits a l'empara de l'article
217 del Real Decreto 523, són a temps d'introduir les esmenes corresponents a la llei de reforma de la funció pública estatal i la reforma de la llei orgànica de la carrera judicial i fiscal, que comportarà la reforma de la llei orgànica del Poder Judicial per donar cabuda a la figura del funcionari fix a extingir, figura que s'enquadraria dins del cost general del personal al servei de l'Administració de Justícia. Atès que l'acció d'aquesta mesura depèn en gran part de la voluntat del Ministeri de Justícia i del Govern central, proposem que sobre la base de la normativa autonòmica i estatal vigent, que dona prou cobertura, s'estableixin per la Conselleria de Justícia relacions de lloc de treball singularitzat i perfilat lingüísticament. Per a la seva cobertura per part del personal interí de llarga durada al servei de l'Administració de Justícia de Catalunya, amb compromís exprés per part dels adjudicataris del mateixos de romandre en aquests llocs durant la totalitat del nomenament efectuat. La nostra proposta està emparada per la Constitució, la Llei de Política Lingüística del Govern de Catalunya i em dono passo al meu company. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Sí, és el torn del senyor José Carlos Barrios García. Gràcies. Bé, jo seré breu perquè tenim poc temps. Jo avui em presento també com part del sindicat, secció sindical del sindicat SICAP, i vinc en nom dels lletrats i lletrades de l'Administració de Justícia i sobretot els que treballem aquí a Catalunya. Nosaltres, durant anys, fins i tot dècades, hem sostingut el funcionament de jutjats i tribunals, actualment tribunals d'instància, sovint en destinacions que ningú vol. Jutjat de tercera categoria, amb baixes retribucions, partits judicials enllullat o fronterers, Figueres, òrgans amb càrrega de treball insostenible. Però ara som l'únic col·lectiu de la justícia, de l'Administració de Justícia i de tota l'administració pública, local, comunitat autònoma, Generalitat, estatal, que no han tingut cap via d'estabilització real. No s'ha aplicat la llei 20-2021 perquè era una llei ordinària, no era una llei orgànica. Mentre altres cossos de la funció pública han tingut processos d'estabilització, concursos d'oposició adaptats, sense proves orals memorístiques, amb una valoració real de l'experiència, nosaltres exclosos. Ara, en la mateixa Administració de Justícia, els jutges i fiscals substituts, que disposen d'un quart torn, tindran un procés específic de consolidació. I els substituts, cap. Exclosos. No han tingut ni una oportunitat. Què rebem a canvi? No. Fixar, no. Cessar. Cessament selectiu. Els propers que entren i aprovin aniran directament a les places que portin més temps ocupats per temporals. Cessament selectiu. Aprovaran 30 places de temporals, al carrer, a l'atur. No, també pensem, no, hem pensat al Ministeri que podien tenir una estabilització, i han preparat una estabilització simulada. Farem una oposició amb el temari idèntic al d'una oposició ordinària, 275 temes amb proves orals memorístiques, i això serà, i després un concurs. Els temporals que passin l'oposició, valorarem l'experiència després en un concurs. Això és com dir-nos que no tindreu cap oportunitat. No teniu al mercat laboral, impossible. Amb les nostres edats, són persones que tenim ja més de 50 anys, que portem ja 20-25 anys treballant a l'Administració de Justícia i que tenim les mateixes incompatibilitats, les mateixes prohibicions, les mateixes obligacions que els titulars, però no les garanties ni l'estabilitat. Podem ser cessats, fins i tot, en qualsevol sanció disciplinària que no sigui el pur i mer advertiment. És a dir, una sanció de suspensió de sou comporta immediatament el cessament immediat. Qualsevol altra sanció de trasllat de domicili, sanció disciplinària de cessament immediat. Però nosaltres també accedim, igual que la resta de cossos, amb borses de treball que es valoren els mèrits. Són com concurs de mèrits. És a dir, valoració dels principis de mèrit i capacitat. I es valora l'experiència, la formació acadèmica. I aquest barem està publicat al Boletí Oficial de l'Estat. I el Ministeri de Justícia i cada comunitat autònoma i per províncies es fa una selecció d'aquestes borses d'interins.
Fins i tot a Catalunya, fa 4 o 5 dies, s'han esgotat les borses ordinàries i hem hagut d'acudir a borses extraordinàries, que ja n'hi ha, no sé si 15 a tot el territori, 15 borses extraordinàries. I a Tarragona i Barcelona, recentment a Tarragona, s'ha convocat una borsa, s'han esgotat els temporals. Necessitem més temporals. Com és possible, això? Després si no hi ha hagut estabilització, necessitem més temporals. Per tant, accedim per mèrits, les borses, i sense nosaltres no poden funcionar els jutjats perquè necessiten temporals. A Catalunya, la situació és més delicada. Aquí els titulars passen de manera transitòria, destinacions inicials, i quan poden marxen. Altres directament eviten venir. Quines són les causes d'això? El cost de la vida, dificultat d'accés a l'habitatge, càrrega de treball, la qüestió lingüística. Qui treballa a Catalunya? Els que estem aquí. Actualment hi ha prop d'un miler de LACs, substituts i substitutes. Darrere de cada nomenament hi ha una persona, i darrere de cada persona hi ha una família. Tenim més de 50 anys, com he dit, i moltes són dones, sempre entrem en aquest tema, 75%. Hem dedicat la vida a l'administració de justícia. I se'ls diu fora, a l'atur, al carrer. La incorporació, ja dic, al mercat laboral, impossible. Però, de tota manera, hi ha alguns substituts que són GPAs, gestors processals i administratius, que se'ls ofereix l'oportunitat de fer de secretaris lletrats substituts. Però, clar, aquests gestors processals, encara que també fan durant anys de lletrat substitut, no poden promocionar, perquè la promoció se confecciona també amb proves orals memorístiques. Per tant, tu puges d'auxili a tramitador, i gestor, i aquí et quedes ja sempre, perquè ja no podràs pujar al següent graó. La carrera professional s'acaba aquí. Dins de l'administració de justícia s'acaba aquí. No reconeixement natural de trajectòria, no hi ha un pla de carrera professional, és un punt infranquejable. Però què demanem? Què demanem nosaltres en concret? Demanem que s'aturi aquest procés d'estabilització simulat que es pensa negociar a la mesa sectorial. Un procés d'estabilització que, com he dit, és una posició ordinària i després un concurs de mèrit, però la posició ordinària és igual que la de sempre. 235 temes de memorístics. Qui treballa en preparar 235 temes de memòria oral? No és admissible que jo d'una resolució de estabilització justa i igualitària se'ls condeni a cessar i sense indemnització. Perquè no ha hagut procés d'estabilització, no hi ha indemnització. Ni procés ni indemnització. No volem un privilegi. És el mateix tractament legal que la resta. No volem més que això. El mateix tractament que la resta. Un procés, una possibilitat de continuar la nostra feina. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra compareixença, per explicar tot el que heu explicat avui aquí. Ara és el torn dels grups parlamentaris. En primer lloc té la paraula el grup parlamentari Esquerra Republicana de Catalunya, que ha estat proposant aquesta compareixença per un temps de 4 minuts. Gràcies. Bé, gràcies, president. Gràcies als 4 per la vostra compareixença i per les vostres explicacions. Jo focalitzaré sobretot en l'àmbit d'intentar portar les solucions i on nosaltres creiem que podem tenir les solucions precisament per atacar un problema endèmic que tenim i de caràcter sistèmic que tenim en el sistema de justícia, que és precisament aquesta alta temporalitat, però d'altra banda una alta temporalitat que ve reforçada precisament perquè quan es convoquen aquestes places no les acaben guanyant professionals que es quedin ocupant aquesta plaça, sinó que al cap de poc temps, com molt bé ha dit en Manuel, al cap de poc temps acaben marxant cap als seus llocs d'origen i que veuen l'oportunitat d'entrar en el sistema, d'entrar a la roda del sistema a Catalunya i que això els hi permet després desplaçar-se amb concursos de mobilitat a d'altres llocs i per tant acaben abandonant aquella plaça, amb la qual cosa convoques un concurs per estabilitzar una plaça i aquella plaça torna a estar ocupada per a una persona substituta o interina. Per tant, no resolem absolutament res. I aquest és un problema que es va repetint i d'aquí les dades, que us agraeixo moltíssim aquesta feina que heu fet de recerca i de quantificació que demostren clarament l'alta temporalitat que tenim en el sistema de justícia del nostre país. D'altra banda, hi ha una altra qüestió.
Un dels elements que nosaltres considerem que és claus i que dona sentit també a l'administració de justícia a Catalunya és precisament l'ús de la llengua. És a dir, l'Estatut de Catalunya ja reconeix que l'administració de justícia i també la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, que l'administració de justícia ha de poder dirigir-se al ciutadà del país en la seva llengua pròpia. I, per tant, en aquest sentit, a Catalunya és clara quina és la llengua pròpia, és el català, i, per tant, des d'aquest punt de vista, l'Estatut de Catalunya ja blinda que aquesta garantia d'ús lingüístic. De fet, per protegir aquests drets lingüístics de la ciutadania, l'article 102.1 de l'Estatut de Catalunya ja estableix que els magistrats, els jutges i els fiscals que ocupen una plaça a Catalunya han d'acreditar un coneixement adequat i suficient del català per fer efectius els drets lingüístics dels ciutadans en la forma i que es determini per la llei. I, d'altra banda, en els apartats 3 i 4 del mateix article 102 de l'Estatut de Catalunya també es reconeix que, en tot cas, el coneixement suficient de la llengua i del dret propi ha de ser valorat de forma específica i singular per obtenir una plaça en els concursos de trasllat corresponents. El personal al servei de l'Administració de Justícia i de Fiscalia de Catalunya ha d'acreditar un coneixement adequat de les dues llengües oficials que faci apte per complir les funcions pròpies en el càrrec o en el seu lloc de treball. Per tant, el propi Estatut ja està determinant que precisament un dels requisits que s'hauria de poder tenir per poder operar o per poder optar a una plaça a l'Administració de Justícia de Catalunya hauria de ser el català. I com molt bé ens ha dit la Laura, ara mateix estem en una situació en què el català no és que no només no sigui un requisit, sinó que és que la prova ja ni es fa. Amb la qual cosa nosaltres, com a Esquerra Republicana, ens dirigim també, lògicament, a la Llei Orgànica del Poder Judicial. De fet, aprofitant la reforma de la Llei Orgànica de la carrera judicial i fiscal, incorporant aquest mecanisme i, per tant, fent valer l'acreditació de l'Estatut de Catalunya i que, per tant, ha de ser un requisit el coneixement de la llengua catalana per poder operar l'Administració de Justícia de Catalunya. Això, des d'Esquerra Republicana, ho traslladem al Congrés dels Diputats, aprofitant el tràmit d'esmenes i, per tant, amb aquesta voluntat aconseguiríem també un procés d'estabilització que també ajudaria a que les persones que porten tants anys, com ens ha explicat en José Carlos, aquí al país treballant i que estan ocupant una plaça d'interinatge, doncs puguin mantenir aquesta plaça. D'altra banda, hi ha un altre element, i amb això ja acabo, president, però d'altra banda hi ha un altre element que també crec que és rellevant i que també crec que des d'aquí podem treballar, que és precisament el canvi, com molt bé es demanava, el canvi de perspectiva o el canvi d'enfocament respecte al procés d'estabilització. És a dir, un procés d'estabilització en la línia del que s'ha anat fent en els darrers anys, el que es buscava és precisament la preeminència de la meritació per permetre que aquestes persones que porten tants anys d'interinatge i en abús de temporalitat poguessin accedir a la plaça. Això no s'està donant en el cas de l'Administració de Justícia i, per tant, des d'aquest punt de vista, caldria també canviar aquests requisits per tal que la meritació tingués un pes molt més determinant. Per tant, el que nosaltres emplacem, i acabo, és que puguem presentar una proposta de resolució en aquest Parlament donant suport precisament a aquestes iniciatives que vosaltres plantejàveu, una proposta de resolució que també manifesti el posicionament d'aquest Parlament demanant que el català sigui un requisit per accedir a l'Administració de Justícia al nostre país i també, d'altra banda, una modificació legislativa que permeti també modificar la llei orgànica del Poder Judicial aprofitant les esmenes que actualment tenim en curs. I aquí crec que hauríem de fer un front comú parlamentari per tal d'exigir aquest requisit del català també al Congrés dels Diputats. Gràcies. Gràcies, diputat. Ara és el torn del grup parlamentari de Junts. Gràcies, president. En primer lloc, des del grup parlamentari de Junts per Catalunya, la més sincera agraïment a que heu fet aquesta compareixença, però no només per avui, sinó per tota aquesta feina incansable que porteu també temps fent, defensant el col·lectiu de personals interins de l'Administració de Justícia, que sou una peça clau del sistema de justícia de Catalunya i sovint no prou reconegut com pertocaria. Com bé s'ha anat traspoant a la intervenció que heu fet avui, a Catalunya no tenim aquesta cultura opositora com sí que hi ha en altres llocs de l'estat espanyol, per exemple. Això comporta que el percentatge d'interinatge que dèieu del 51% el 2024, però d'un 56,37% aquest 2025.
També, com bé apuntau, aquesta llei 20-2021, que havia de transposar la directiva europea, que a més venia dels posicionaments de les resolucions del Tribunal de Justícia de la Unió Europea per solventar aquest problema d'interinitat, amb aquesta estabilització, tampoc ha acabat portant, com bé heu comentat al llarg de tota aquesta compareixença, aquest resultat i encara menys, com us referíeu, a l'Administració de Justícia de Catalunya. Les xifres que exposàveu, també un agraïment immens al que ens heu fet arribar, perquè crec que és molt clar i evident. No pot ser que el 2022, d'aquests 4.500 interins que hi havia a Catalunya, d'aquestes 1.400 places que es van treure, per exemple, en el cos de gestió processal que ens indicau, el 54% fossin cobertes per places de persones que eren funcionàries i, per tant, fent això que va sent una promoció encoberta i no pas l'estabilització de places que requerien aquí a Catalunya, i més quan són persones, com bé dèieu, que no provenen o que no són d'aquí, per tant, hi ha aquest impediment de la llengua que també els meus companys s'hi han referit antigament, i que, a més, s'adquireix aquesta plaça, com bé dèieu, primer es pren possessió i després s'acabarà demanant un trasllat de la mateixa en altres llocs del territori espanyol. Per tant, no estem aquí cobrint o aquestes places acabaran sent vacants de nou, impossibilitant que els equips es consolidin, impossibilitant que aquesta justícia que a Catalunya necessitem també es dugui a terme de la millor manera possible. I, per tant, aquest és un dels reptes que hem d'afrontar, perquè el resultat i les conseqüències són, evidentment, els de sempre, que és una pitjor administració de justícia pel ciutadà de Catalunya i una justícia que, evidentment, no parla català amb la llengua pròpia de Catalunya, els catalans. Però, a més, Catalunya és un país divers i també cal tenir en compte aquesta realitat territorial que tenim, i, per tant, resulta fonamental dotar també els jutjats més petits d'aquests equips sòlids que arrelin en el territori, que, per tant, no tinguin aquesta necessitat de marxar i deixar les places vacants, perquè així també reduirem aquests retards de la justícia i a la vegada aquesta eficiència que necessitem que tingui per la ciutadania de Catalunya. Perquè, com tots sabem, la justícia cal que sigui, perquè sigui justa, ha de ser justa, ha de ser ràpida, ha de ser eficient, ha de tenir en compte les realitats del territori, han de pensar en la ciutadania i, evidentment, s'ha d'expressar en la llengua pròpia de Catalunya, que és el català. Perquè tinguem clar que el català és una llengua de dret, de justícia i de llibertat, i sense llengua pròpia no hi ha justícia plena, que de fet ahir és una de les coses que ens recordaven a l'entrega de guardó d'Agustí Joandó que es va fer aquí mateix al Parlament de Catalunya. I, per tant, en aquest sentit també volia fer un agraïment especial al Manuel Ángel Padilla per fer aquesta intervenció en català, malgrat li hagi pogut costar a nivell personal. De veritat que li agraïm molt des del grup parlamentari de Junts per Catalunya, i també un recordatori pels companys del PSC que justament aquesta defensa del català també forma part d'un dels punts de l'acord de Brussel·les i, per tant, per nosaltres, com sabeu, serà una absoluta prioritat. I, per tant, sent conscients que és imprescindible aquesta estabilització de places, com ben portem referint al llarg de tota la compareixença d'avui, perquè som un col·lectiu molt important, un col·lectiu molt feminitzat, com heu dit, amb un 75%, i això també és una prioritat que cal tenir en compte. Des de Junts per Catalunya sabeu que des del Congrés dels Diputats, amb el nostre company diputat Josep Pagès, el 20 de juny vam entrar també 3 esmenes justament a la llei, al projecte de llei orgànica per l'ampliació i l'enfortiment de la carrera judicial i fiscal, on justament incloïen 3 coses a les que demanàveu. La modificació de l'article 442 de la llei orgànica del Poder Judicial, encarada al cos de lletrats de l'Administració de Justícia, una modificació a la nova disposició addicional 26ena, justament per l'estabilització de tot el personal funcionari de l'Administració de Justícia, i una tercera que justament venia a recordar també aquesta reserva de places en perfil lingüístic que tant requerim a Catalunya, assimilant-se al País Basc. Per tant, nosaltres també hem fet la feina, ja tenim les esmenes introduïdes en aquest projecte de llei orgànica, que per tant s'haurà de tramitar, com també comentaven els companys del Partit d'Esquerra Republicana, però nosaltres, amb les eines que tenim, també hem fet els deures a la mesura que hem pogut, i per tant, simplement, i veig que se m'acaba el temps, posar-me a disposició, i acabo com he començat, que és amb un agraïment immens a la vostra compareixença i a la vostra feina. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara és el torn del Grup Parlamentari Popular. Sí, gracias. Rápidamente agradecer la presencia de los 4 representantes sindicales. Me ha chocado un poco por algunas dudas, que se han sentido un poco solos respecto a los sindicatos tradicionales. Supongo que se referían a UGT y comisiones obreras, supongo. Y se entiende el por qué se han sentido abandonados por estos sindicatos. Simplemente, ¿vale? Sí que me he dado cuenta, con la tabla número 3 que nos han proporcionado, que el aumento de interinos era proporcional a la bajada de los funcionarios del año anterior.
yo soy de letras, pero haciendo una suma-resta rápida, prácticamente los interinos iban aumentando a medida que iban disminuyendo los funcionarios de carrera. Sí, sí. Irónicamente, Disculpa, després podràs contestar. Disculpa. No. Entonces, supongo que ha habido una especie por parte, posiblemente, de responsabilidad política de todos, de no planificar las jubilaciones respecto a las plazas que hacían falta. Sí que y luego voy al que yo creo que es el problema que ustedes tienen, pero sí que es verdad que al final estamos en territorio nacional y cualquier persona de cualquier parte del Estado puede optar a cualquier plaza, sea en Barcelona, sea en Cuenca, en Albacete o sea en Vigo. Por lo tanto, porque me ha parecido un pequeño discurso excluyente sobre esas personas y teniendo en cuenta que el señor Manuel Ángel Padilla lleva aquí un año. Entonces me ha parecido una pequeña contradicción y yo creo que al final eso genera oportunidades para todos, incluso para los que vivimos aquí para poder ir a otro sitio. Por lo tanto, y que al final el problema no es que alguien venga de fuera a conseguir trabajo aquí, que venga de fuera de Cataluña, sino que su problema es la estabilización laboral. Realmente su problema es que haya un plan de estabilización laboral y el que trabaja aquí haya nacido en Barcelona, en Málaga o en Sevilla. Da lo mismo. Porque también he hablado de la lengua, pues es otra historia. Que sí, políticas de discriminación positiva a favor del catalán, no negativa, positiva. Bueno, de acuerdo, pero el problema que ustedes tienen no es ese. El problema que tienen es un plan de estabilización laboral. Y ese es el problema real que ustedes tienen. Y que esta plantilla que ustedes nos han facilitado demuestra de que no ha habido seguramente una planificación para poder ir cubriendo las bajas que se iban produciendo año tras año, que se han ido cubriendo con interinos. Porque la suma y la resta es casi proporcional al mismo nivel. Nosotros estamos aquí para intentar escucharles, las propuestas que podamos realizar, pero yo entiendo que el problema real, como resumen, es un plan de estabilización de estas personas, de estas 4.799 personas que están actualmente como interinos. Y ese es el problema real. Y bueno, les tenemos la puerta y la mano abierta para poder hablar cuando quieran. Gracias. Gràcies. Ara és el torn del grup parlamentari de Vox. Sí, muchas gracias, presidente. Bueno, los problemas, agradecerle aquí la comparecencia de los representantes de este sindicato. Simplemente decir que bueno, ellos han expuesto un problema más, como ha quedado palmario, el problema que básicamente que tienen es un problema de estabilidad laboral, si bien lo han centrado mucho en un tema también lingüístico, olvidándose en el problema central que debe resolverse y que evidentemente les afecta a ellos. Su situación es una situación más de la situación de la justicia aquí en Cataluña que daría lugar para una tesis doctoral, ¿no? El primer problema que tiene la justicia es su lentitud, que es una justicia colapsada y que es incompatible con la tutela judicial efectiva. Y ustedes también forman parte de esta situación caótica y crítica en la cual se encuentra la justicia aquí en Cataluña. Diciendo esto, es necesario dotar también, aparte del problema que ustedes tienen, hay que dotar plazas de jueces y en los juzgados de instancia e instrucción. Ha habido sindicatos que han denunciado el caos organizativo en la implantación de los juzgados de instancia en Cataluña. Eso también a ustedes les afecta directa e indirectamente. Y bueno, han dicho que también quedan afectados porque no se atienden a estos criterios de capacidad, mérito e igualdad. Que tener en cuenta que esto ya es generalizado, no solamente les afecta a ustedes, sino que incluso la ley de acceso a la función pública, con un claro sesgo ideológico, lo que va a hacer ahora es modificar el sistema de acceso a las oposiciones a las carreras judiciales en contra de estos criterios que han dicho aquí de capacidad, mérito e igualdad. Está claro que su problema es de estabilidad laboral y han puesto los relieves de la precariedad en la cual se encuentran ustedes. Han mencionado la situación de transitoriedad, la temporalidad, la incertidumbre en cuanto a sus trabajos, la desigualdad con otros funcionarios. Agradecemos todos los datos que ustedes nos han dado, en cual también les deseamos que la situación que ustedes padecen sea mejorable. Si bien bueno, se han centrado el tema una vez más, lo importante es la buena calidad de los funcionarios,
con conocimientos jurídicos procesales que puedan prestar y un buen servicio, por lo tanto, a la justicia. Por lo tanto, los problemas reales que afectan a la justicia son los que realmente deben resolverse, al margen de cualquier estridencia ideológica o tono de trinchera lingüística que aquí en algún momento he llegado a observar, no solamente por parte de ustedes, sino por alguna persona que aquí ha manifestado, pues que refiriéndose a los que no están aquí, bueno, a los que han venido fuera a trabajar, que se decía que son catalanes tanto los que viven como trabajan en Cataluña, ¿no? Han dicho que los que no son de aquí. Dicho esto, se ha dicho que muchos evitan venir por la cuestión lingüística. Se ha hablado que la Administración de Justicia es uno de los pilares básicos y se utiliza a este efecto también el tema de la lengua, si bien cabe decir que los pilares básicos, la justicia es uno de los pilares básicos de nuestro Estado de Derecho. Y es el ciudadano es allí donde deposita su confianza. Y donde deposita la confianza es donde debe buscarla. Y esto se le llama seguridad jurídica. Por tanto, dejemos al margen el tema lingüístico y vayamos a por esta seguridad jurídica, que es la que importa. Yo soy abogado, no he tenido ningún problema en las intervenciones tanto en catalán como en castellano en lengua. Mi compañero es de la Administración de Justicia y le dejaré también un minuto para que acabe su intervención como letrado que conoce bien este problema en el ámbito de los juzgados. Muy bien, muchísimas gracias. Saludo a mis compañeros. Yo soy letrado de la Administración de Justicia titular desde hace 18 años en la Administración de Justicia. Mi último destino ha estado en Juzgado de Primera Instancia número 4 de Tarragona, donde, por cierto, estabilizaron un montón de funcionarios y funcionarias por los que tengo admiración. Sí que dos cuestiones concretas en cuanto al tema lingüístico. El derecho a opción lingüística, la Administración de Justicia es la que mejor protege el derecho a opción lingüística, con diferencia sobre todo a cualquier otra administración en Cataluña. La Generalitat en enseñament, en la Administración, nunca jamás reconoce ese mismo derecho a opción lingüística. Yo lo digo porque me he juzgado en las plataformas de Chotacat, se ha presentado siempre demandas en castellano y en catalán. Jamás hemos tenido ningún problema y la gente presenta los escritos en el idioma que quiere. En cuanto a, he oído algún apunte de que se convirtiera eso en un requisito y no en un mérito. Para mí fue un mérito, igual que el derecho civil catalán. Yo sí he utilizado eso como un mérito, por eso soy de aquí. Pero desde luego, como un requisito, eso sería una bomba en el principio de igualdad de todos los españoles. Es decir, no es normal que un catalán pueda ir a ejercer como funcionario, gestor, tramitador o auxilio en Puerto Llano y un señor de Puerto Llano no pudiera venir aquí en las mismas condiciones. Eso, desde luego, desde mi formación política en Vox no lo vamos a tolerar jamás. Es decir, eso puede ser un mérito, pero jamás un requisito. En cuanto al proceso de estabilización, ya les digo, muchísimos compañeros de mi juzgado pues lo han empleado, lo han utilizado, y sí que les quiero decir que es verdad que el Supremo ha anulado 93 plazas, le dio la razón a un recurso de la Unión Progresista de Secretarios Judiciales, ha anulado 93 plazas de interinos letrados de la Administración de Justicia, pero siempre quiero recordar que ese proceso de estabilización ha de ir de la mano, y con esto acabo, señor presidente, del respeto a los principios de igualdad, mérito y capacidad, y también de las oportunidades de los jóvenes. Que los jóvenes que llevan a cabo una oposición pues también tienen derecho a poder hacerla, y desde luego los procesos de estabilización siempre han de ser una fórmula extraordinaria. Muchísimas gracias. Gràcies. Ara és el torn del grup parlamentari dels Comuns i té la paraula el diputat Andrés García Berrio. Gràcies. En primer lloc, evidentment, tornar a agrair que avui hagin comparegut i que hagin traslladat, no només la seva visió, la seva experiència, les seves vivències, sinó també, i crec que és molt important, aquestes dades que són claus, que jo crec que haurien d'estar de manera clara, molt més, no?, en una administració transparent i no ho tenim d'aquesta manera tan clara. Llavors, agrair-los perquè jo crec que evidentment les dades són molt simptomàtiques de la realitat que avui han plantejat. Hi ha una qüestió de fons que té a veure amb hem de decidir com a societat si volem que la justícia sigui un servei públic de primer ordre o que no ho sigui. Estem en un moment en el que efectivament és més important que mai reforçar el sistema judicial, perquè reforçar la nostra institució clau per resoldre i gestionar els conflictes a les societats és absolutament fonamental. Sempre ho ha estat, però jo crec que encara avui tenim uns desafiaments per davant en els quals és encara, diria, que més important fer una aposta sòlida perquè això passi. Llavors, tenim una situació de la que venim, en la que no s'ha prioritzat prou i només s'han de veure els pressupostos en matèria de justícia tant a nivell estatal com també a nivell català. És clau, efectivament, poder generar una estabilització de la plantilla adequada. Els índexs que tenim a dia d'avui no són els millors. Si a més,
no són adequats, no estan bé, s'han de revertir, però a més, si tenim en compte, i aquí també volia preguntar-los si poden també parlar de la situació, sabem que la saturació que tenen vostès treballant també és important, que no donen a l'abast. Hi ha una qüestió de generació de noves unitats judicials que han d'anar sí o sí acompanyades de noves places de treballadors, de tramitadors, de gestors d'altres places que han d'estar als jutjats de la mateixa manera. Els propers anys poden ser una oportunitat, però s'ha de fer de manera compassada, no només ampliant places, sinó estabilitzant les que ja estan, perquè si no el percentatge d'interinatge s'anirà ampliant i no té sentit. Llavors jo crec que són claus aquestes dades i que és important també tenir en compte la sobrecàrrega que ja hi ha amb la gent que sou i les necessitats que hi ha, si les podeu com aclarir una mica. Després, en relació amb els plantejaments que feu i que es fan també amb altres iniciatives que també s'estan tramitant al Congrés des de la meva posició, clarament s'han de prendre les mesures perquè, com heu plantejat, com a mínim hi hagi solucions com s'estan donant al País Basc i hem d'anar a més en relació amb el català. Per què? Perquè el que s'ha de clarificar i la posició té a veure amb que no ha de ser un mèrit, hem de caminar perquè sigui clarament un requisit. I, efectivament, qualsevol persona de Puerto Llano pot venir a treballar a Catalunya si aprèn el català. I també això té una doble, des del meu punt de vista, té una obligació també per l'administració que ha de poder facilitar que clarament els treballadors, les treballadores tinguin formació lingüística acompanyada de manera clara per solventar aquestes diferències que se poden donar i que sobretot hi hagi un procés d'aprenentatge del català perquè es pugui arribar a aquest punt de protecció de la llengua que és clau en un moment com aquest. Llavors, entenem que les propostes són adequades i si podeu aprofundir una mica també en la situació en la que us trobeu en el dia a dia treballant en relació amb les càrregues de treball. Gràcies. Gràcies, diputat. I en absència de la candidatura d'Unitat Popular, té la paraula per part del grup Mix Aliança Catalana la diputada Rosa Maria Soberana. Gràcies, vicepresident. I gràcies a vostès per les seves compareixences i pel que es desprèn de les seves intervencions és que, malgrat anys de servei, professionalitat i compromís, han quedat fora d'aquests processos d'estabilització. No pot ser que el percentatge d'interinatge des del 2010 fos del 39,17% i el 2025 sigui del 56,37%. Doncs no és just. No és just que després de l'experiència acumulada, la dedicació i els sacrificis personals quedin només en una xifra, en un concurs. Aquests processos han obviat el català, no es reconeix ni s'exigeix com a requisit. Doncs igual que es va treballar a França, Itàlia, Alemanya, on sigui, i se'ls demana com a requisit l'idioma, aquí també tenim la nostra pròpia llengua i sense el català no es pot parlar ni de justícia de qualitat ni propera a la ciutadania. I si ens menysprea la llengua, es menysprea el propi país. Reclamem estabilitat per tots vosaltres, per tots els treballadors i respecte per la llengua i pels drets de la ciutadania. Compteu amb nosaltres per tot el que estigui a la nostra mà. Moltes gràcies. Gràcies. Ara és el torn del grup parlamentari Socialistes Units. Gràcies, president. Bon dia. En primer lloc, permeteu-me agrair la vostra compareixença. Tant el govern com el nostre grup parlamentari tenim clar que el bon funcionament de l'administració de justícia és vital per a la cohesió social, l'accés igualitari als drets i l'enfortiment de les institucions democràtiques. I aquí també entreu vosaltres, que sou els funcionaris interins. Per tant, com no pot ser d'una altra manera, recollim totes les vostres demandes i estudiarem totes i cadascuna de les peticions que ens heu fet avui aquí i també tenim clar que s'ha de passar tot per un procés d'estabilització i treballar en el sentit, que també ja s'ha comentat, a altres llocs del país, com pot ser el País Basc. Però, ara sí que me permeteu desviar-me un poquet, el departament està treballant amb els sindicats i com a grup parlamentari que dona suport al govern vull destacar i que tothom sapiguem dos acords molt importants que s'han assolit durant els últims mesos a nivell sindical. Un és un acord per implementar els nous models d'oficines judicials que es va signar el 5
de març del 2023, on hi havia una representació majoritària, el 79,81% de la representativitat sindical van estar presents, i com a punts a destacar de l'acord, se va arribar a un acord marc per establir les bases que garanteixen la implantació ordenada i eficient en el nou model de justícia derivat de la Llei Orgànica 1/2025, i com a idees claus d'aquest acord sindical destaco sobretot la lideració i la modernització de la justícia, aconseguint un consens sindical majoritari, protegint drets laborals de funcionaris, i mostra també aquest acord responsabilitat normativa. Tot això garantint transparència i rendició de comptes. Però un altre acord molt rellevant ha estat un acord de productivitat vinculat a objectius que el Departament de Justícia i Qualitat Democràtica va assignar el passat 18 de juliol, també un altre cop amb les organitzacions sindicals amb major representativitat, i això ho entenem com un acord històric que estableix per primera vegada el cobrament d'un complement de productivitat per part del personal funcionari a l'Administració de Justícia de Catalunya. Aquest és un acord pioner en la millora de la gestió pública, perquè per primera vegada els funcionaris cobraran un complement de productivitat vinculat a objectius. Tot això ho dic perquè creiem que en el darrer any han hagut avenços significatius i aquests acords sindicals als que m'he referit en són una bona mostra, però entenem les vostres demandes i prenem nota de la situació que denuncieu, perquè nosaltres, com a PSC Units per Avançar, i aquí vull acabar ja, volem posar en valor tot el treball que també s'està fent per part del Departament de Justícia i Qualitat Democràtica i la seva predisposició a mantenir negociació viva amb tots els sindicats, negociació que ha de servir per articular mesures sostenibles, equitatives i efectives per a tots els que treballeu al sector de la justícia. També volem posar de relleu que nosaltres com a grup parlamentari apostem per l'escolta activa, pel consens, pel respecte a la pluralitat i per la voluntat d'avançar plegats cap a una justícia, com ja hem dit, més moderna, digitalitzada i àgil, però sempre sense oblidar el vessant humà fonamental que representeu vosaltres, que sou el personal al servei de l'Administració de Justícia. Moltes gràcies. Gràcies. Llavors, ara seria el torn de rèplica. Tindreu 10 minuts de manera acumulada. Sí que en aquesta ocasió serà una mica més estricta amb els tempos. Sé que és complicat, tenir una mica de marge, però, això. Gràcies. Me van a permitir que lo haga en castellano porque me voy a dirigir a quienes no están convencidos, no a quien parece que más o menos está de acuerdo con nosotros. Eso va por, en primer lugar, uno de los problemas que tenemos en la Administración de Justicia es el paternalismo del señor letrado, que lo primero que ha dicho es: yo soy letrado titular. Ahí, es letrado titular. Muy bien. Él es letrado titular, mi compañero es letrado sustituto. Yo no tengo problema con la estabilización porque yo he estabilizado por titulación, por exámenes aprobados, por experiencia. Efectivamente, el problema que tiene la Administración de Justicia, no solo aquí en Cataluña, sino en el resto del Estado, es una mala planificación, sí, pero porque se ha estado no, ¿cómo decirlo para que no entiendan? La política de reposición, de reposición cero de las plazas ha provocado todo este aumento de la interinidad, de la temporalidad. El tema de la lengua, el tema de la estabilización, todos estos temas, no es algo que nosotros queramos o que pedamos de forma arbitraria o porque tengamos morro o porque tengamos cara. Es una cuestión de legalidad. Igual que pagamos impuestos, igual que no vamos abriéndole la cabeza a nadie por la calle, Europa nos pone unas normas, la Constitución nos impone unas normas en el que hay que respetar el tema lingüístico, porque si no nos gustara, pues lo quitamos, lo eliminamos de la Constitución, lo eliminamos de las leyes y se acabó. Nosotros no estamos pidiendo el requisito de la lengua, estamos pidiendo un mérito, porque es un proceso de estabilización. Yo he hablado de mí. Estamos hablando de nosotros. Nosotros somos los ponentes. A ellos ya le diremos lo que le tengamos que decir. ¿Se lo digo o no? Se lo digo a usted. ¿Vale? Pedimos que se valore como mérito la lengua. Yo no tenía ni papa de catalán cuando he llegado aquí. Llevo un año. El departamento ofrece cursos, ofrece herramientas para aprenderlo. El problema que tenemos aquí es que cuando la gente llega se la obliga a hacer un curso, se gasta un dineral bestial el departamento en formar a la gente y la gente se va.
Ese aumento y esa disminución que decía el diputado del Partido Popular en las plazas que van y que suben, claro que es proporcional, pero no es la gente que se jubila. Son los titulares que vienen, bueno, ojalá fuera concurso de traslado, son los titulares que vienen y se ponen malos. O sea, el aire de Cataluña debe ser horrible. O sea, es lo más nefasto que hay en el mundo. Porque es verdad que yo cuando llegué aquí, porque vengo de un sitio donde hay menos polución, se me ponían los ojillos rojos, tosía, estornudaba, un poquito de paciencia y se me curó. Podía haber tenido una baja en 2 meses, o en 3, o en 4. Hay gente que llega, se pone enferma y lo que no conseguimos aquí ninguno, ellos lo consiguen, 1 año de baja. Y se van. Y se van. Y tenemos que volver otra vez. Bajamos la temporalidad, llega la gente y se va. Entra la gente de las bolsas porque Cataluña es el único territorio que abre la bolsa de trabajo cada vez que hay un proceso selectivo. Se llama a la gente viene y la gente está en 1000 bolsas. En Andalucía no puedes entrar en la bolsa ni loco. En Cantabria te piden unos requisitos en los que prácticamente, si no eres de Cantabria, no entras. En el País Vasco, 3/4 de lo mismo. En Navarra, 3/4 de lo mismo. Aquí llegas y se abre la bolsa. Y entra todo el mundo. Así entraba yo a probar exámenes, entré en la bolsa y vine. Y yo no soy el más listo del mundo, tampoco soy el más tonto, pero tampoco soy el más listo del mundo. La gente que hace está en las bolsas, que está en su territorio, entran aquí. En el momento en el que entran, el departamento los llama a un curso obligatorio, que si no pasas te echan de la bolsa y los forma. Y en el momento en el que llaman de su bolsa, en el tribunal de instancia en el que estoy yo, tenemos una rotación insoportable de gente. Vienen de Galicia, se van, vienen de Andalucía, se van, vienen y se van, vienen y se van, vienen. Yo sé que le aburro, diputado, pero es que es así, es la realidad. Vale, es que la realidad es esa. ¿Vale? Si us plau, simplement una qüestió, que no s'interpel·lin. Si vol, després vostè tindrà un torn de rèplica y també el mateix els diria que, bueno, que no hi hagi converses. Lo que el compareciente, señor presidente, trate con respeto a la gente. Yo quizá he hecho un gesto con la boca y me dice que me aburro. No me aburro para nada, estoy escuchándole. Es más, pues le pido disculpas. Digo, es que si me quieren personalmente... Yo le dic que no. Se lo tendré que decir a usted, que es el presidente, para que lo tome en cuenta, nada más. Yo en ningún momento he dicho que me aburra en la comparecencia en absoluto. De fet, en tot cas, el que no li he dit només a vostè, he dit tant al compareixent com a vostè que no entrin en converses d'aquest tipus, que ara acabem la rèplica i després tindran un moment si volen respondre alguna qüestió i en tot cas els demano això, que no s'interpel·lin i que directament. Gràcies. Vale, sí. Como sigo, la rotación es insoportable. O sea, la gente viene, se va, viene, se va, viene, se va. El departamento, como les decía, tiene cursos de formación que son obligatorios, la gente entra, hace el curso con el consiguiente gasto para la administración y se marchan. Y se van, porque le llaman de otra bolsa, le llaman de la bolsa de Burgos, le llaman de la bolsa de donde sea. Efectivamente tenemos un problema de estabilización. Nosotros buscamos la estabilización, bueno, yo ya no, porque ya la tengo. Buscamos la estabilización, pero buscamos la estabilización de gente que lleva 20 y tantos años trabajando aquí, gente que se ha formado aquí, que puede atender tanto en castellano como en catalán. Mi juez es catalano parlante. No consigo ni a tiros que me hable en catalán. Porque en el momento le digo ¿qué? Cambia. O sea, lo que estamos pidiendo es la estabilización y que se reconozca ese mérito del conocimiento de la lengua. Tenemos un montón de compañeros que tienen el nivel J de catalán, el nivel jurídico. Claro que ha estabilizado gente. Por supuesto que ha estabilizado gente. Y eso es un trabajo que hemos estado haciendo desde 2019. Pero se ha quedado muchísima gente fuera. La estabilización ha sido, y los datos están ahí, una promoción interna encubierta. La ley que se hizo era para acabar con la temporalidad. Y lo que se ha hecho ha sido trasvasar la temporalidad de cuerpo a cuerpo. Los letrados de la Administración de Justicia se han quedado sin proceso de estabilización porque las uniones progresistas, que de progresistas tienen lo que, en fin, han aprovechado un resquicio legal que nosotros sí vimos cuando empezamos como asociación, que fue que la Ley Orgánica del Poder Judicial no contemplaba el concurso de mérito. O sea, han ido a tumbar la estabilización de gente que llevaba trabajando con ellos codo con codo años y años y años. Nosotros, que como le digo, no somos los más listos, pero tampoco somos los más tontos, vimos ese resquicio y reformamos el artículo que nos afectaba a nosotros, que era el 484.
Lo que estamos pidiendo es que la gente que trabaja aquí, que pueda atender a los ciudadanos en castellano, en catalán, en la lengua que necesiten, estamos hablando de registros civiles de pueblo, estamos hablando en el País Vasco, cuando hay una boda, si la gente que se quiere casar habla en vasco, en euskera, les ponen un traductor. Si el letrado de la Administración de Justicia no habla el euskera. Eso aquí no se hace. Pero aquí cuesta la misma vida. Si tú te quieres casar en catalán, pues si hay suerte y habla catalán, te casan, y si no, pues te casan en castellano. Pero ya no solo eso. O sea, quiero decir, porque detenidos que no lo hablan. Lo que estamos pidiendo es la estabilización y que se compute como mérito, no requisito, un mérito que tiene gente que puede trabajar, que puede expresarse en castellano y que se puede expresar en catalán. Por supuesto que no queremos cortar el acceso a la función pública de gente que viene de fuera. O sea, me estaría yo tirando piedras sobre mi propio tejado. Pero lo que estamos pidiendo es que la gente que está aquí se le valore como mérito, no como requisito, y que se exija al que venga que tenga un mínimo respeto por la cultura del sitio al que va. Yo voy al País Vasco, he estado este año de vacaciones, evidentemente no hablo nada de euskera, pero sí que cuando he llegado a algún sitio le he dicho egunon, eskerrik asko, lo mínimo, es una muestra de respeto. Pues si trabajamos aquí, lo que estamos pidiendo es que se reconozca el mérito y que quien venga haga el esfuerzo de meterse un poco en la cultura del sitio al que trabaja. ¿Algo más? Nada más. Sí, bueno, jo només volia dir que jo no soc català, jo soc de Salamanca, però jo vaig aprendre català a Madrid. Durant 3 anys vaig estar estudiant català. I abans de venir a Catalunya vaig aprendre 3 anys a l'escola Jesús Maestro, 3 anys de català, i vaig aprovar el nivell C en aquella època a Madrid. O sigui, per això el meu català és una mica castizo, no? No és un català tan perfecte com la resta, no? Bueno, el que volia dir que jo tampoc soc de Catalunya, però bueno, jo porto molts anys treballant aquí a Catalunya, ja som gairebé 19 o 20 anys, no? I per això ja tinc una certa més fluidesa que pot tenir ell, no? Però sí és veritat que nosaltres, quan ja portes tants anys treballant de lletrat, veus que no hi ha, respecte als titulars, ho sento, però és així, una igualtat. És a dir, nosaltres, els titulars, és veritat, les associacions es nomenen no professionals, i això és cert, no professionals, es diuen falsos temporals. Jo porto 19 anys treballant de substitut, no? No sé si el fet o no de superar una oposició memorística valida per tota la vida i durant tota la vida laboral la teva capacitat o no. Suposo que sí. Però també nosaltres estem sotmesos a unes valoracions, i és així. I també el fet que no ho superem o no fem bé la nostra feina suposa també que es puguin cessar si no treballem adequadament. Nosaltres sí que tenim una valoració trimestral, anual o el que sigui. D'altra banda, nosaltres no volem que no hi hagi opositors, que els joves no puguin opositar o aprovar. De fet, no ha hagut mai estabilització. Només una estabilització que he vist ara que va haver-hi el 2019, sembla ser, que va ser, com dic, una oposició de tot jura i després un concurs de mèrits. O sigui, han tingut l'oportunitat durant tota l'existència del cos de secretaris judicials abans de la Generalitat de Justícia de poder aprovar els joves. I continuen. Nosaltres no volem que ells no continuen sent opositors i aprovant i fent... És que no volem, només volem el que he dit, un reconeixement com s'ha tingut a tots els cossos. És a dir, els cossos generals poder no es va fer correctament, els cossos de l'administració de la Generalitat de Catalunya, els cossos de les administracions locals, les administracions corporatives, institucionals, a Ràdio Televisió Espanyola, és a dir, a tothom. Per què nosaltres no podem tenir un procés amb valoració de capacitat i mèrit, com sigui, però també valoració de l'experiència, com s'ha fet a tothom? No és més que igualtat, no volem ni privilegis ni preferències, simplement això, i que els joves continuen fent les oposicions. Només això. Disculpin, hauríem d'anar acabant, que estic fora de temps. Res més. Gràcies. Sí? Em sap greu, però... Vale. Llavors, no sé si algun grup parlamentari vol fer una petita intervenció.
La idea seria que fos breu, no 2 minuts màxim. No sé si algun grup més, a part del grup parlamentari de Vox. D'acord. Gracias, presidente. No, únicamente porque me han manifestado como primera, como si fuera un insulto, que yo soy titular. Mire, yo he estado 3 años currándome una oposición, 286 temas eran en mi época, y si sigo que soy titular, lo digo de verdad, con mucha honra, porque a lo mejor todos estaban trabajando o estaban de fiesta y yo me he pegado los 3 años currando. No lo sé, yo lo sé, pero yo me he pasado los 3 años currando. Eso en primer lugar. En segundo lugar, por aclarar algunos principios, el acceso a la función pública se tiene que hacer a través de un sistema objetivo, un proceso objetivo de selección de personal. Por tanto, igualdad de mérito y capacidad. La oposición o el concurso oposición en cualquier administración, me da igual que sean Mossos, letrados de Administración de Justicia o personal de judicial, es por oposición. A raíz del gran porcentaje de interinidad, que habría que preguntarse qué causas han provocado que aquí en Cataluña un porcentaje de interinidad, porque aquí las competencias las tiene la Generalitat de Cataluña, vamos a recordarlo, ¿por qué ha habido tanta interinidad? Pero bueno, yo entiendo que Europa nos dice, oiga, no se puede funcionar con este grado de interinidad, es absolutamente razonable. Y ahí le digo que hay muchísimos funcionarios de mi juzgado, gente estupendísima, estoy pensando, bueno, no le digo nombres, pero 18 o 20 años que han trabajado como campeones y se han sacado su proceso de estabilización. Mi mujer es forense y compañeras suyas han sacado la plaza también por estabilización. Es que no encuentro ningún problema. Pero sepamos que es un proceso extraordinario, transcurrido del cual volveremos a lo que es ordinario, a los principios generales, a la igualdad de mérito y capacidad a través del concurso oposición. El caso de ustedes yo lo desconozco, yo no voy a opinar, desde luego, de mi compañero letrado de Administración de Justicia, no voy a opinar porque en todo caso las reclamaciones que usted hace las tiene que hacer al Ministerio. Yo voy a centrarme en lo que son funcionarios que dependen de la Administración catalana, que son los gestores, tramitadores, auxilios y forenses. Y dicho lo cual, con el catalán, mire, yo, a diferencia quizá de ustedes, yo sí que soy de aquí. He nacido aquí, tengo el nivel C y hablo castellano porque me da la gana. Es decir, no voy a ser más catalán porque intente hablar catalán, que lo hablo, lo escribo perfectamente. Y cuando en mi juzgado alguien me ha requerido hablar en catalán, pues obviamente como yo presto el servicio, porque cuando yo voy a otro sitio me gusta que también me atiendan en mi idioma, siempre le he atendido en su idioma, en catalán o en castellano. Pero yo en el Parlamento de Cataluña me expreso en el idioma que me dé la gana y no me hace menos catalán. Pero lo recuerdo porque es que soy de aquí, sí. No, pero en fin. Y convengo con usted, que al menos eso hemos tenido algún punto en común, que siempre es de agradecer, que el catalán tiene que ser un mérito, pero jamás puede ser un requisito. Porque es que desde cuando estaba el presidente ocupando la plaza de portavoz de comunes, ha dicho otra cosa, pero vamos, es que la igualdad, y usted es abogado y también lo sabe, pasa porque las condiciones de acceso a cualquier profesión sean las mismas. Si a una persona le exigimos un idioma y a otro no se lo exigimos, desde luego estamos poniendo un impedimento y estamos rompiendo el principio de igualdad en el que nosotros desde luego creemos. Muchísimas gracias. Val. En tot cas, cap grup parlamentari més vol intervenir en aquesta ronda. Llavors, en tot cas, si ho desitgen sempre, pot tancar el compareixent, per si volen dir alguna cosa. També hi recordaria que intentem sortir de la qüestió personal. No? Estem en un Parlament i intentem obrir el camp, que a vegades la situació de cadascun pot ajudar a entendre lo col·lectiu, però bueno, en aquest cas, no sé, animo a sortir del diàleg personal. Estamos de acuerdo en todo, casi todo. Poquitas cosas. Volvemos a decir lo mismo, queremos que sea mérito. Nos parece estupendo que se exprese, igual que estoy haciendo yo, en la lengua que cada uno considere oportuno. Para eso son oficiales las dos. Me parece estupendo. Y, de hecho, es que es su obligación si alguien llega al juzgado o al tribunal de instancia ahora y le demanda, estupendo. Y es lo que estamos pidiendo, que se valore como mérito. Es que no se valora como mérito, ni siquiera. Y no queremos que se valore como mérito en Andalucía o en Extremadura. Queremos que se valore como mérito aquí, porque queremos que estabilice la gente de aquí. Es verdad que ha sido un proceso extraordinario, pero también hay un Real Decreto que está vigente, que es el 523, que tiene un artículo que es el 217, que reconoce que ese proceso extraordinario se ha visto. Nos puede gustar más la técnica legislativa de quien lo ha promulgado o menos, pero reconoce que ese proceso de estabilización se ha visto contagiado y se ha visto que pierde valor por todos los procesos que se han hecho paralelos. Y posibilita otro concurso de mérito. No como otro concurso de mérito, sino como una continuación eficaz del que ya se ha hecho. Y lo que estamos pidiendo, porque no es solo un problema de aquí, es un problema a nivel estatal, que esa posibilidad
se contemple. Y venimos aquí porque somos un sindicato autonómico y una de las cosas que hemos pedido es que los grupos que están aquí, que pueden dar soporte al Gobierno o que pueden legislar, porque se supone que los grupos parlamentarios que tienen que legislar o tienen que dar soporte al Gobierno o que tienen que hacer lo que tengan que hacer en el Parlamento, tienen que legislar, esto es una utopía, al margen de sus ideales políticos, tienen que legislar por el bien común. Lo que estamos pidiendo es eso, el bien común de la Administración de Justicia. Y es verdad que los principios para acceder a la función pública son igualdad, mérito y capacidad, y que eso es lo que más o menos garantiza una oposición. Pero es que quizás habría que cambiar el de igualdad por el de equidad. Quizás, o cambiarlo o agregarlo. Igualdad, mérito, capacidad y equidad. Porque la igualdad jurídica, como bien sabe, no es darle a todos lo mismo, sino darle a cada uno lo que le corresponde en derecho. Y eso es lo que estamos demandando. Eso es lo que queremos. Y en concreto, en el territorio en el que nosotros nos afecta, que es el que además, junto con el País Vasco, tiene mayor tasa de interinidad, es que a la gente que está aquí, volvemos a repetirle, se le dé estabilidad y se le reconozcan los méritos que tiene. I se acabó, nada más. Muchas gracias. D'acord, d'aquesta manera tancaríem aquesta compareixença. Els agraïm molt. Farem un breu recés per acomiadar els actuals compareixents i rebre el següent. Moltes gràcies.